El dijous 12, la Generalitat va prendre la decisió de confinar la Conca d'Òdena, una mesura necessària per evitar la propagació del coronavirus. Tanmateix, la decisió es pren sense la seguretat jurídica de què passa amb els prop de 10.000 treballadors i autònoms que no poden accedir al seu lloc de treball. En aquell moment, la Generalitat no va garantir que aquests treballadors es poguessin acollir a ERTEs. Va deixar en un buit legal a prop de 10.000 treballadores. La majoria només ha cobrat el salari fins al dia 12. Tampoc ha ofert mesures reals a les persones autònomes que amb aquest confinament no poden treballar. Uns dies més tard, el govern espanyol centralitza la gestió de la crisi i torna a deixar la gent de la Conca d'Òdena sense cap garantia laboral. Per això, des de la CGT, exigim a la Generalitat i al govern espanyol mesures socials urgents per la Conca d'Òdena. Que la crisi la paguin els rics.